El casal. Avui la Pepa i en Jordi van al casal. En Jordi és el primer dia que anirà. Què, Jordi? Et fa il·lusió anar al casal? Però, pare, vols dir que no és massa petit en Jordi per anar al meu casal? No, si s'ho passarà molt bé. A més, tu i el dinosaure li fareu companyia. Dinosaure! Però és que jo voldré jugar amb els nens grans, no amb en Jordi i el seu dinosaure. A la Pepa no li fa gaire gràcia que en Jordi l'acompanyi al casal. Ja hem arribat. Pare, vols dir que és prou gran en Jordi per venir? Sí, no pateixis. Molt bé, doncs. Vinga, entrem. Fins després. La senyora Gasela és la que s'encarrega del casal. Bon dia. Avui vinc amb el meu germà petit. Es diu Jordi. Benvingut, Jordi. A mi també m'agradaria molt tenir un germà petit. De veritat? Jo em dic Daniel i sóc un gos. És un dinosaure, això? Sí, és un dinosaure de joguina. Dinosaure! És genial! Dinosaure! Dinosaure! Oh, i quina por que fa! És genial, el dinosaure! En Jordi és el meu germanet. Ell sí que és genial! La Pepa n'està molt orgullosa del seu germà petit. Ara farem un dibuix perquè en Jordi també n'aprengui. En Jordi no en sap gaire de dibuixar. Doncs li podries ensenyar com ho fas tu. Esclar, jo en sé molt de dibuixar. Primer li ensenyaré a dibuixar una flor. Mira, Jordi, avui t'ensenyaré com ho has de fer per dibuixar una flor. Primer has de fer una rodona ben grossa. No, t'has equivocat de color. Ara has de dibuixar els pètals de la flor. Què fas? No es fan així els pètals. I ara hi has de dibuixar les fulles. Ja està. Així no! Ho has fet molt malament. A veure com ha quedat, això. Miri, jo he dibuixat una flor. Molt bé, t'ha quedat molt bonica. I en Jordi ha dibuixat un dinosaure. Dinosaure! És genial! Els hi han quedat tan bé, aquests dibuixos, que els hauríem de penjar a la paret. Sí! Pots estar molt contenta de tenir un germanet que en sap tant de dibuixar. I tant que ho estic. I és hora de tornar a casa. Els pares han vingut a recollir els seus fills. Podrà tornar a venir en Jordi? Oh, i tant! Així ens podrà fer un altre dibuix d'aquests tan bonics. Ja saps què ens dibuixaràs el pròxim dia? Dinosaure! Un altre dinosaure ens dibuixaràs? Potser ens en pots ensenyar tots de dibuixar dinosaures. Ets genial! I tant! En Jordi és genial! Genial! Soc la Pepa. Soc la Pepa. Soc